Bona tarda a tothom. Comencem la fototertúlia d'avui, del dia 4 d'octubre de 2021, aquí a Sant Lluc, una altra vegada de manera presencial. Benvinguts a tots i a totes. Avui tenim la fototertúlia que ens presenta el Josep Ros Nicolau, titulada Pràctiques artístiques i arxius d'imatges, nous usos dels fons i col·leccions de fotografies. Bé, el Pep us el presento, és llicenciat en Antropologia Social i Cultural, màster en Investigació Bàsica i Aplicada en Antropologia i amb un postgrau en Gestió Cultural. Altres dades professionals, és que estem improvisant una mica el currículum avui que ens ha portat tan llarg. És professor col·laborador de la UOC, amb assignatures com la de Històries de Vida i Educació Social, en línia amb el seu treball com a antropòleg. Com a dades professionals també hem de comentar que ell va començar, de fet, a l'INSPAI com a tècnic de digitalització i més endavant va ser també col·laborador, va estar treballant. Perdona, no se sent? Ara se sent millor? No sé com es regula això, ho sento molt. En Pep té algunes publicacions al voltant de l'antropologia, treballant com a investigador social, com a professor col·laborador de la UOC. En publicacions us destacaria de les més antigues a les més recents, una dedicada als refugiats de la Guerra Civil, el Gironès i el Pla de l'Estany, 1936-39. També va començar en temes fotogràfics dedicant un dels reculls de l'Abans, dedicat a Sal, el recull gràfic de 1880-1965, el motociclisme Sal, lleure, competició i empresa, Salt i l'esport, recull fotogràfic, també altres publicacions, intervenció social i producció cultural al barri de la Font de la Pólvora de Girona, etc. En Pep fa molts anys que treballa i desenvolupa un projecte de recerca al voltant de la transversalitat de la fotografia centrat en l'àmbit de l'arxiu, un àmbit que coneix prou bé, en relació als valors artístics i culturals d'aquesta fotografia. L'arxiu sovint es dilueixen o queden embalats per la potència icònica, documental o informativa de les imatges, oblidant a vegades els significats que l'objectualitat de la fotografia incorpora a les imatges. En el discurs també hi tenen molt a veure els anomenats canals de distribució, les vies per les que ens arriben les imatges, les quals tendeixen a dirigir la lectura de les fotografies cap a un territori epistemològic concret, el de la història de l'art, el de la comunicació, la psicologia, etc. I és precisament quan es desplacen als espais de comunicació, quan es resitua aquesta anàlisi, que la fotografia genera noves i infinites maneres de ser observada i interpretada. Les pràctiques artístiques en base als arxius d'imatges exploren precisament aquesta potencialitat en què es descobreixen nous territoris de significació. Una nova volta de rosca als valors inherents a la fotografia, que ara es troba profundament infiltrada en el nostre entramat cultural, com a signe i com a símbol, de l'arxiu al museu, de la seva objectualitat al món de les idees i de les emocions. Us deixo ara amb el Pep Ros, amb el seu projecte sobre les pràctiques artístiques i arxius d'imatges, no sense abans dir que ara, en aquests moments, s'està treballant com a tècnic en difusió a l'Ajuntament de Girona, a la Diputació de Girona, perdó, a la Diputació de Girona, en projectes de difusió de fotografia també, entre altres coses. Molt bé, Pep, gràcies. Perdona. Bé, gràcies, Montse. Gràcies per aquesta convidació. M'he de gustar? Sí, millor? Millor. Gràcies per convidar-me a fer aquesta presentació d'un treball que ja va començar fa un temps. Bé, doncs, comença la xerrada. Això, com deia, d'un treball que vaig començar ja fa alguns anys i va començar arran d'un estudi que va fer un fotògraf de Girona i va acabar aquest treball amb una exposició i un llibre. I en aquest llibre, aquest catàleg, que es titulava Fotografia a Girona, 1860-1940, era el llibre de Josep Maria Oliveres de l'exposició Miralls de Memòria, Fotografia i Fotògrafs, David Iglesias, que és tècnic del CRDI, plantejava una reflexió sobre els valors i les significacions del patrimoni fotogràfic. Deia,
Cal entendre que la fotografia és un fet científic, però amb una implicació amb l'art que és present des del seu naixement, malgrat la seva consideració com a disciplina artística, no es produeix fins als anys 90 del segle XIX. La recerca actual de l'artisticitat d'aquesta obra fotogràfica és un exercici que ens ha de portar a redimensionar el nostre patrimoni, amb el convenciment que el valor d'aquestes imatges pot transcendir la simple marca del registre icònic. Vaig partir d'aquesta base, de les suposades o de les preteses intencions més enllà del registre iconogràfic de la fotografia per centrar la recerca. I vaig començar amb el treball de dos artistes de l'àmbit de Girona, Josep Maria Oliveres i Jordi Mitjà, i he anat afegint darrerament, aprofitant la reposició de la pandèmia, d'un altre artista que és Miquel Garcia. Al final de la presentació exposaré les línies que tinc intenció de seguir que incorporen nous artistes i noves reflexions que giren al voltant d'aquest tema d'estudi. Explicar i analitzar aquests projectes artístics permet exposar com algunes pràctiques artístiques contemporànies recorren als arxius fotogràfics en aquest cas, però també de documentació, per elaborar discursos i propostes que projecten una nova mirada sobre aquests materials, una nova intenció i perspectiva, noves funcions i significats, tant en l'àmbit iconogràfic com en l'àmbit conceptual, tant pel que fa a la informació que contenen com a la significació de l'objecte que els conté. I més enllà d'això, en una espècie de tour de force, arriben a qüestionar la pròpia gènesi dels arxius fotogràfics, la seva raó de ser en el sentit conceptual que ens han arribat fins als nostres dies. A la part final, com deia, plantejo una reflexió sobre aquesta redimensió, però abans volia començar amb 4 exemples molt bàsics de què són les recerques en uns arxius o en uns centres de fotografia. Normalment, la selecció de les fotografies que alimenten els fons i les col·leccions de l'administració pública responen en general a uns criteris de caire documentalista, informatiu, completista, d'abast territorial, en alguns casos també de valor estètic o artístic. També d'historiocitat dels procediments fotogràfics per preservar i conservar el patrimoni fotogràfic. Aquesta és una labor ingent que moltes vegades és poc reconeguda i que rep poc suport per part de l'àrea pública. Aquesta és una qüestió que a mi m'interessa també ressaltar, la ingent feina que s'està fent des de diferents centres i que encara que es faci molta feina no s'acaba de tenir tot el suport institucional i de l'administració que requeriríem. Sí. En aquest sentit, les sortides d'aquest material, la seva difusió més enllà de l'arxiu, estan estretament lligades a la seva porta d'entrada. És el seu registre icònic, el valor documental i testimonial informatiu de l'imatge. Tant l'INSPA i el Centre d'Imatge de la Diputació de Girona com el CRDI, el Centre de Recerca i Difusió de l'Imatge, que són els 2 grans centres de la ciutat de Girona, la gran majoria de consultes i peticions de reproduccions d'imatges es basen en aquests criteris. La imatge esdevé un suport informatiu, secundari al text, una il·lustració o exemplificació de l'argumentari, tot i que en alguns casos, bàsicament aquells en què l'objecte o el projecte en contingut fotogràfic es du a terme per iniciativa del propi centre, la imatge esdevé generadora de continguts, exposicions o publicacions temàtiques dedicades a l'obra d'un fotògraf, a un període, a un fet concret. Veurem ara la fotografia com a registre icònic, algun d'aquests exemples. Això són fotografies de Sebastià Martí Calvo que il·lustren un reportatge sobre artistes d'avantguarda participant en la primera manifestació plàstica quan l'art al carrer Modesta, a l'abril del 75, dipositades a Inspire. La fotografia il·lustra un treball. Això és un fullet de l'exposició Assemblea Democràtica d'Artistes a Girona, que es va celebrar al Museu d'Art de Girona del juny al novembre del 2017, on hi ha imatges també procedents de diferents arxius fotogràfics. Un altre exemple és un calendari de l'any 2018 dedicat a escriptors d'una editorial alemana que va recórrer al centre sol·licitant fotografies de Roberto Bolaño, en aquest cas una fotografia de Joan Comalat, per il·lustrar un mes. Un altre exemple, i ja l'últim per acabar, perquè volia això fos una part introductòria, que és el tema de la refotografia. Aquí podem veure una fotografia de Ferriol procedent del fons del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge, que en una sèrie que es publica a la revista de Girona editada per la Diputació,
es publica la fotografia original de Ferriol i al costat una fotografia del mateix espai d'un fotògraf actual. Llavors, un historiador i un fotògraf combinen els dos elements damunt del text explicatiu sobre el contingut de la fotografia. Bé. Aquestes fotografies, però, es poden mirar amb una altra intenció. Es poden buscar altres supòsits, altres referents i altres intencions. El primer cas que parlaré és aquest Miralls de memòria, fotografia de fotògrafs 1860-1940, del 2008, que és una exposició, una publicació de la Casa Cultura, realitzat per Josep Maria Oliveres, que té una llarga experiència com a fotògraf i treballa en fotografia d'arxiu, ha realitzat nombroses exposicions i publicacions. L'any 2007 comença aquest projecte, amb una premissa bàsica, consultar fotografies en el suport original, bàsicament plaques de vidre, del període d'aquests anys, sense tenir un tema específic, ni un autor concret, ni una cronologia determinada, o un fet. Volia accedir als elements originals. És a dir, la recerca del projecte no estava tant al servei de la documentació i la informació de les imatges, sinó més aviat de l'estètica. Oliveres tenia una idea clara del que cercava, fotògrafs de les comarques de Girona. I aquest és un element important, ja que també pretenia reivindicar el treball d'aquests fotògrafs amb ofici, que han tingut poca o nul·la rellevància o d'atenció artística. Eren fotògrafs que tenien ofici, que treballaven al carrer en condicions bastant precàries i no podien anar més enllà ni tenien aquesta pretensió de transcendir estèticament o artísticament. Estaven sobre el territori. Un tercer eix que pivotava aquest projecte era tenir accés als materials originals. Això era molt important. Necessitava veure, tocar en la mesura del possible, els materials, les plaques de vidre, els negatius, per saber com eren, en quin estat de conservació es trobaven, què hi havia. La idea era construir un nou discurs visual que fos atractiu, buscant una lectura diferent de les fotografies, una proposta nova, relectura, seleccionar fotografies que totes juntes funcionessin creant un cert discurs i a la vegada de manera individual, un simple parer estètic, contemplatiu. Es treballa en aquest sentit, en aquesta línia, al cap d'un temps es fa l'exposició i es fa el llibre i es posava de manifest en la publicació que la voluntat no era fer un simple catàleg de fotografies, sinó proposar una reflexió al voltant de l'obra d'aquests fotògrafs, en un sentit més general. Una proposta artística que argumentava la necessitat d'explorar i projectar aquestes fotografies amb nous significats i referents, complementant d'aquesta manera la idea expositiva. A part de les fotografies, es va demanar a uns escriptors que elaboressin uns textos per complementar les imatges. I un dels textos és de Vicenç Pagès Jordà, que en el seu text parla de Marcel Duchamp, el qual devem la categoria artística d'objecte trobat, del fòtil, que desprovist del seu context original adquireix un sentit no previst, diferent de l'originari, gràcies a la percepció creativa de l'espectador. És a dir, el fotògraf selecciona, fa una fotografia amb una intencionalitat imbuït d'uns referents culturals, estètics, documentals, i aquesta fotografia arriba als nostres dies i aquesta fotografia, com un fòtil, en el sentit duchampià, té una nova lectura, una nova projecció, una nova intencionalitat. Alguns d'aquests exemples de les fotografies que va utilitzar Oliveres, això és una fotografia d'un autor desconegut, que és un retrat de grup de capellans de la col·lecció particular d'Oliveres, que és una fotografia que estava dins una paret d'un pis de la Ribell de Girona. Llavors, fent obres de remodelació, els constructors la van trobar i coneixien de l'interès del fotògraf de l'Oliveres per aquest material i li van portar. D'entrada, segurament el primer que pensem és que aquesta fotografia va ser feta amb una intenció i va ser amagada perquè no es descobrís, i més darrere d'una paret, que és pràcticament impossible accedir-hi. L'objectiu no era destruir-la, no només preservar-la de mirades estranyes o enemigues, deixant-la en la foscor a l'interior d'una paret perquè passés el temps i un dia pogués recuperar la llum. Es va fer una recerca per esbrinar qui eren aquests personatges que mai es va arribar a descobrir. La fotografia fascina des del primer moment. La plasticitat de les mans dels individus, la manera de posar-se davant de la càmera, la gestualitat, les mirades, la diferència d'edat, els eixos que enllacen les diferents mirades. El punt de vista de la càmera és frontal. Els personatges no miren la càmera. No és un retrat a l'ús.
La imatge suscita moltes preguntes a mesura que és observada. Qui va fer, qui va demanar als personatges que fossin d'aquella manera, per què aquesta disposició, ens genera moltes preguntes. Una segona de les imatges és, això és un decorat d'un estudi fotogràfic. Del fons de l'arxiu del fons de l'Emili Massana Borset, al centre de la imatge, és un fons, un decorat que s'utilitzava per retrats d'estudi. Aquests decorats configuraven tots els retrats que els fotògrafs feien als seus estudis. És un decorat molt suggerent. Però si el desprenem de la seva funcionalitat, ens el prenem individualment, descontextualitzat del seu entorn, esdevé un element amb una nova dimensió d'interpretació, oberta a lectures molt suggerents. Les ombres ajuden a crear una certa idea de profunditat, com un diorama, reforçada per les línies, les diagonals, que ens podien enllaçar amb algunes imatges de les avantguardes russes. El quadre de Popova, el Lissitzky o Michel Laginov, les avantguardes russes del 10 al 17. Un altre tipus de fotografia, Nicolau Coma, automòbil esportiu per una carretera de muntanya, del fons Nicolau Coma i Llitjós de l'Arxiu Comarcal del Ripollès, que ens remet inevitablement a les fotografies de Jacques-Henri Larty i els cartells de les curses de velocitat en què la fotografia, en aquest cas l'il·lustració, conjugava un seguit d'elements per tal de transmetre la sensació de velocitat, el sentit de la modernitat a través dels nous ginys mecànics que tant va fascinar el fotògraf francès. I aquí ens podem preguntar si com Llitjós coneixia el treball d'aquest fotògraf, si l'impel·lia el mateix sentit d'expressió de la velocitat, la fascinació per aquesta velocitat. Aquesta fotografia és de Jaume Ferrer, és un muntatge fotogràfic amb dos personatges repetits en diferents posicions i procedeix de l'Arxiu Municipal de Palafrugell. Segons Oliveres, aquest retrat és una peça d'una execució tècnica excepcional. En la mateixa placa de vidre hi ha la reproducció de dos personatges i un tercer que només es pot apreciar o reconèixer si es recorre al document original, a la placa. Aquest tipus de construccions i muntatges van tenir molta presència entre els dadaistes. Tal vegada aquesta imatge, si s'hagués situat en aquell context els corrents artístics d'entreguerra, potser hauria esdevingut un referent, com eren les de Laszlo Molinari o el retrat múltiple de Marcel Duchamp. El retrat múltiple utilitzant un mirall articulat es va popularitzar a finals del segle XIX. La imatge es reproduïa en postals que es comercialitzaven. Duchamp integra i utilitza aquest tipus de retrat al llarg del seu treball i transforma una fotografia mecànica realitzada per un operador anònim en un autorretrat que encarna la seva visió de la identitat com a fracturada i inestable i que prefigura la seva creació dels diversos alters ego, com Rossellini. Finalment, Carme Gotarda, una fotògrafa descoberta bastant recentment, un retrat d'estudi que forma part del seu fons que conserva l'Arxiu d'Imatges d'Olot. Un excel·lent retrat d'estudi que desprèn molta força i intensitat, amb una resolució tècnica extraordinària. Per Oliveres, aquesta fotografia ens remet pel tipus de mirada que projecta, per com la fotografia tracta el tema i com el resol, per la seva força, en aquesta coneguda fotografia de 10 anys. En aquest cas, Oliveres planteja com en nombroses ocasions projectem la mirada vers fotògrafs forans o busquem reflectir-nos-hi i no som capaços de valorar fotògrafs que tenim en el nostre territori. El segon exemple que presento és un treball de Jordi Mitjà, que en presento dos. De fet, aquest de Monument de Filferro i un recopilatori dels seus treballs. Aquesta és una instal·lació de l'any 2012 a l'Espai 13 de la Fundació Joan Miró. Jordi Mitjà és un artista que es defineix ell mateix com heterogènic, contingut, amb crítica social, sensible i poètic. Troba les seves fonts en imatges de la vida quotidiana que l'artista registra contínuament. Col·lecciona experiències, imatges, inventa situacions, indaga en arxius, extreu i inventa a partir de la realitat, ja sigui a través del tractament fílmic o creant publicacions i objectes. Les seves propostes sempre susciten qüestions sobre l'individu, el comportament social i l'art. Per aquest projecte, Jordi Mitjà cercava imatges en un sentit similar a les que la majoria de les consultes. Volia fotografies de masies catalanes, cases de pagès, això és la instal·lació. Volia fotografies de cases de pagès on es veiés l'exterior, els patis, les eixides, els estables, els annexos. Aquí veiem diferents exemples que ell va consultar
totes fotografies de Valentí Ferrinyoli, de diferents masos de Palau de Foixà, de Palafrugell, de Sant Gregori, dels entorns rurals de municipis de Girona. Però l'ús d'aquestes imatges, la seva finalitat sí que distava molt de les peticions rebudes. Lluny d'explicar o exposar les fotografies o el seu contingut, servien a l'artista per nodrir la seva idea expositiva. Aportaven idees i en reforçaven una idea bàsica. El pagès no es llença res. Reutilitzat d'una economia lligada a la terra, el pagès tot es guarda, malgrat que ja no s'utilitzi o que hagi quedat en desús, perquè qui sap si es podrà servir en un altre moment. Aquesta acumulació esdevé l'oda una mena de record present dels temps dolents, en què les necessitats planaven i calia recórrer a altres recursos. La saviesa atàvica fruit de l'experiència, del contacte i de la dependència a la terra, al clima, a les estacions. Mitjà planteja la recerca d'imatges antigues per comprovar, per veure com també aquest model, que funciona fa segles, és una mena de reproducció del model acumulatiu que s'adaptava. No en té prou amb això, fa prospecció sobre el terreny. Busca masies abandonades, les fotografia, indaga sobre quins elements les componen, què ha quedat, què ha romàs. Un altre element inspirador d'aquest projecte va ser la recuperació de materials i els elements de construcció de Cants i Rals, de Josep Pugiula d'Argelaguer, un clar exemple de l'art marginal de Catalunya. Així doncs, aquest assaig expositiu combina aquests tres elements, les pràctiques de l'outsider art, els rituals de la cultura popular i l'escultura catalana del segle XX. La metodologia de treball de Mitjà és molt oberta, parteix d'uns supòsits, d'unes idees que va alimentant a partir d'una recerca de material i informació. I en funció del que va trobant i del que va apareixent, el projecte va trobant forma expositiva. Quan trasllada aquesta idea a l'espai expositiu, la Fundació Midó decideix que ha de ser una instal·lació organitzada en tres espais concrets. Un mur de construcció artesanal, una tarima i un espai aïllat inaccessible pel públic. No vol tocar les parets de la institució, aquest espai tan sagrat, motiu pel qual construeix aquest mur i la tarima, que d'alguna manera identifiquen l'espai i l'aïllen del seu entorn. I li interessa fer un treball físic, recuperar objectes i elements com els de Josep Pugiula del Bosc d'Argelaguer. Un atuell foradat per tornar-lo a fer hermètic, coses molt bàsics que amb el rerefons de la seva reutilització, però no en el sentit de reciclar, sinó que com a escultor pot servir-se de tots aquests elements. I arribem al tercer treball del mateix Jordi Mitjà, el segon, que es queda en suspensió, publicat per Dies del Segle, és la producció de l'Ajuntament de Girona, el Bòlit, Centre d'Art Contemporani, Espai Central de la Imatge i la Diputació de Girona. El projecte finançat per l'Esbert que es crea de l'Ajuntament de Girona parteix d'una proposta de Jordi Mitjà sobre la recerca al voltant de les fotografies analògiques, en els suports que les contenen i com els factors ambientals, temporals i d'ús les afecten fins a quasi desaparèixer. La idea provenia de la seva experiència en el treball amb imatges, algunes fetes per ell mateix, d'altres procedents d'arxius fotogràfics. En aquest cas, a diferència de l'anterior, a Mitjà li interessa l'objecte fotogràfic. Més concretament, aquell que està afectat per patologies, pel desgast, pel mal ús i la mala conservació, pel fet d'haver estat processat defectuosament. És a dir, tots aquells objectes que potser en les polítiques d'ingrés d'un arxiu no es tindrien en compte. En la selecció de materials que han d'ingressar, a vegades pel volum d'imatges, de material, que no és possible, es descarten o no se someten al mateix tractament de preservació aquelles imatges que estan en bon estat de conservació, lògicament, i que tenen un criteri, que no aquelles que presenten desperfectes, estan contaminades, etc. Mitjà s'interessa per aquesta segona part. Les que s'aparten de la resta, les que han perdut la informació que contenia la imatge, estan contaminades. La recerca comença l'any 2008 i va tenir forma a mesura que diferents arxius amb els que treballa. I no és fins al 2016 que plega tot aquest material i el porta amb aquesta publicació. Alguns dels seus treballs són aquests que mostrarem ara, les Cades ocultes del 2011, sèrie de 5 fotografies, és d'impressió sobre paper veritat. Això són plaques de vidre que Mitjà troba al fons Ferrinyoli de l'Espai Central de la Imatge, que captiven per l'estat de conservació de les emocions. És al revers. No és on hi ha l'imatge. La reproducció que fa de les plaques busca mostrar especialment aquelles superfícies més castigades i projecta una llum en particular que fa aflorar totes les imperfeccions. Desapareix la imatge i emergeixen les taques, les ratllades, el mirall de plata, les ditades, alguna esquerda. De cop i volta apareix un submón adscrit a la imatge, una nova imatge abstracta, vinculada
pel suport a la imatge iconogràfica, però desvinculada totalment del seu contingut. Anònims empolsats de l'àlbum de Fargnoli és una sèrie de 23 fotografies a partir de còpies originals, conservades també al centre d'imatge. En aquest cas, l'artista focalitza el seu treball en els elements de les plaques que no tenien res a veure amb la informació iconogràfica. Fragments amb ratllades, fragments amb pols, amb desperfectes, que enquadrava de nou i reproduïa. Li interessaven totes les inclemències que havien patit els negatius. Amb la seva reproducció, anonimitzant els emplaçaments i les localitzacions que l'autor va escollir, els fragments de les plaques agafen de cop i volta un sentit pictòric, com si fossin una mena de dibuix. Dins d'aquests accidents que s'havien anat produint al llarg dels temps, hi havia una mena de plasticitat, de la qual ni Fargnoli com a l'autor, evidentment, ni cap fotògraf d'aquesta època ni els tècnics del centre n'hem estat conscients, perquè la mirada en aquest cas és una altra. El tercer dels projectes d'aquesta publicació, Esvaïments, una sèrie de 5 fotografies de 69 per 55. Mitjà troba aquestes plaques de llanterna als dipòsits i el van captivar de seguida. Són plaques comercialitzades amb el nom de Les Filles d'Emile Deyrolle, datades al primer quart del segle XX. Formaven part d'un extens catàleg d'aquesta empresa que prenia el nom del conegut naturalista i divulgador científic Emile Deyrolle, amb la finalitat que difondre el coneixement científic a través de plaques de vida i publicacions relacionades amb la història natural, la taxidèrmia, els minerals, els espècimens vegetals i microscòpics humans. Però el catàleg de l'artista no és la informació que contenen les imatges, sinó com aquestes imatges primigènies desapareixen progressivament per donar pas a noves imatges, fruit bàsicament de l'acció dels fongs, microorganismes que poden ser presents tant en la imatge mateix, en formen part, com en l'element ambiental. Des del mateix moment de captació de la fotografia, té lloc un procés aleatori que durant anys que va malmetent de manera progressiva l'emoció i que té un resultat completament inesperat, aleatori. Un resultat tan atractiu, una força abstracta tan potent i que es correspon tant a l'idea que l'artista tenia en aquest projecte que la seva intervenció es va limitar a reproduir les peces. Aquí Mitjà planteja una qüestió important. Qui és l'autor d'aquestes imatges, resultant de l'acció del fongs i del pas del temps? No posa en dubte l'autoria de les fotografies, de les plaques. El que planteja l'artista és que aquestes fotografies ja no són les mateixes. Han patit una transformació. La proposta és clara. Ell, com a artista, selecciona les fotografies, en fa una tria, les busca, les recupera i les atorga una nova ressignificació, ja que les fotografies que utilitza no són les mateixes que van sortir de la càmera del fotògraf. De fet, ho són, però la intenció era una altra. I ara passo a comentar un dels últims treballs que he anat incorporant, que desglosso en 2 apartats. Un sí que treballa amb imatges d'arxiu i l'altre treballa en document de text d'arxiu, la diferència. És un artista que es diu Miquel Garcia, que el va titular Flagged Marcats, del 2014. És intervenció sobre la fotografia digital més un vídeo. Va presentar en aquesta Bienal de Madrid comissariada per Clàudia Segura. Va formar part a posteriori d'una proposta artística inaugurada el 2015 al Museu d'Art Modern de Tarragona titulada Lateralitat creuada. El nom d'aquest trastorn neurofisiològic que redueix el potencial intel·lectual de la persona i origina dificultats de concentració, comprensió, lectura, càlcul. És una modalitat d'anomenar una modalitat de dislèxia, reinterpretar les accions amb els sentits oposats, es crea una interferència, que és aquest el punt que li interessava a l'artista, buscar aquest punt d'interferència. Parteix d'aquí per crear un treball que discorre entre el discurs teòric i el discurs artístic. Un creuament entre l'artista que acaba sent artista i comissari, i un comissari que acaba sent comissari i artista. En aquesta proposta trobem una sèrie de treballs que incideixen en el concepte de la reproducció de Bourdieu i de la producció cultural de Paul Willis. Treballar, produir elements culturals, recrear sobre material ja produït, entre altres fotografies. Segons Paul Willis, actualment les institucions contenen l'art, defineixen allò que és valuós i ensenyen i entrenen per apreciar-ho. Les manifestacions institucionals adquireixen vida pròpia i el que fan és excloure formes actuals de relleu propi. El que busca Garcia és aquestes formes de relleu.
a partir de material ja creat. La tonalitat creuada fa referència a la interpretació dels missatges, discursos i traduccions de la història en l'actualitat. Certs punts de connexió amb el primer treball presentat, Josep Maria Oliveres. Això és Flaget. Marcats. Què fa Garcia? Fa intervencions en les fotografies històriques. Però, en aquesta exposició, on presenta altres materials, abans d'aquests que vull comentar, també utilitza, manipula material gràfic, perdó, audible, discursos. Molta part d'aquest material l'extreu també d'internet, però ens remet a la documentació d'arxiu. Elabora una pràctica artística que qüestiona el discurs hegemònic, la dispersió generada pels mitjans de comunicació i la dificultat d'identificar entre la funció de l'esquerra i la dreta, com a conceptes polítics de la contemporaneïtat. Garcia parteix de fets concrets i situacions, i en aquesta representació torna a distribuir una nova dimensió, una nova significació amb les escletxes del passat. Això era un tocadiscos que reproduïa un discurs de diferents polítics, dictadors, que posava la maquinària del motor del tocadisc era alterat i el posava a tantes revolucions com anys havien passat des d'aquest discurs. Llavors, en aquest cas, un discurs de Fidel Castro que anava a 53 revolucions, perquè eren els anys que havien passat des que va fer aquest discurs. I aquí tenim alguns exemples d'aquest projecte Flaget, marcats. Aquesta peça va ser seleccionada pel Premi Antoni Gelabert d'Art Visual a la ciutat de Palma de Mallorca i, com podeu veure, són fotografies molt conegudes i Garcia el que fa és eliminar un element bàsic d'aquesta fotografia. Aquesta és la de Joe Rosenthal, els soldats nord-americans plantant la bandera dels Estats Units a Iwo Jima el 45, que representem aquesta fotografia més endavant. Aquí tenim la fotografia modificada de Miquel Garcia. Aquí tenim la fotografia d'origen, que és el capità Abraham Adani-san de la bandera d'Israel, que marca el final de la guerra de l'Episri del 48, però que inevitablement, si mirem la primera fotografia, és un joc de cucanya. Una simple intervenció a la fotografia sobre una part de la imatge esdevé una desacralització, una descodificació iconogràfica, on el contingut passa a ser totalment irrellevant. Un sense sentit esdevé quasi còmic, hilarant. Soldats espanyols plantant la bandera d'Espanya a l'illot de Perejil l'any 2002. El mateix amb uns soldats del Canadà plantant la bandera del Canadà a l'illa de Hans l'any 2005, entre Groenlàndia de sobirania danesa i l'illa de Les Medes, sobirania canadenca. Un petit toc de Photoshop, una sacsejada històrica. Els individus alcen una bandera, han conquerit un espai, un lloc, han enderrocat un règim, una societat, han guanyat una batalla, han culminat una missió, però sense la bandera, què és el que queda? Queda el silenci. Un silenci que cau damunt de la història tal com la coneixem. Bandera roja, això és la bandera roja a la part superior de la porta de Brandenburg, al 45. I aquesta fotografia dels soldats soviètics plantant la bandera de l'August a l'edifici del Reichstag de Berlín. Clar, aquesta fotografia ja havia estat manipulada prèviament. Una història, suposo, bastament coneguda. L'assalt al Reichstag va tenir lloc a finals d'abril del 45 i el fotògraf Evgeny Kaldei, al cap de 3 dies, munta l'escena amb informacions que li han donat els soldats de com va ser, quan ja estava a l'edifici assegurat que no hi havia problema, no hi havia perill, munta aquesta escena, munta l'escenografia, però més enllà d'això, quan la positiva, després de tota una sèrie d'imatges que va crear, les autoritats soviètiques decideixen que hi falta dramatisme i afegeixen columnes de fum,
excel·lent, accentua el contrast i, a més, hi ha l'anècdota coneguda que van retirar o esborrar d'un canell d'un soldat soviètic un rellotge robat a un soldat alemany. Doncs la fotografia ja ha estat recreada. La imatge es converteix per si sola en un símbol, un artefacte visual capaç de revertir de sentit un fet que si mateix ja el tenia, el sentit. És un efecte de veritat que transmet la foto des enmig del camp d'acció, no li treu el caràcter de testimoni. Ajuda a construir la representació cultural del que va ser un instant irrepetible que va canviar la història per sempre. Garcia, en lloc de treure el símbol, el substitueix. Quan s'esborra alguna cosa, tendim a pensar que no hi és. Però si no hi és, no se li dona aquest sentit. El buit és una essència d'alguna cosa. El buit és una substitució i continua sent. La lectura és que hi falta alguna cosa, però en realitat hi ha una substitució i hi ha el paisatge. No hi ha una eliminació, perquè si no, no hi hauria lectura, hi ha un altre factor que queda. En l'enfrontament de les imatges, l'artista possibilita diferents narratives, una drecera per anar a algun lloc, per proposar un discurs, un joc que permet plantejar altres possibilitats de comprensió i de sentit. En aquest sentit, Garcia no treballa l'arxiu des d'una visió patrimonial o sagrada, sinó tot el contrari. Tot és manipulable, tot és reinterpretable. Amb un gest mínim, que pot tenir poca transcendència, pot arribar a tenir molta conseqüència. D'alguna manera, el que fa Garcia és desmitificar tot el contingut de la història. Tots aquests fets històrics que configuren la història en majúscula passen a un segon terme, i això es veurà també en aquesta següent peça que vull presentar. Garcia intenta recuperar els protagonistes del relat, els que han elaborat aquest relat, tot que no figuren en el relat de la història. Situa el pèndol de la història que passa dels grans fets, dels grans esdeveniments, cap a les persones, als individus. Es situa en la microhistòria. Això està vinculat amb una tècnica de recerca que és l'antibiografia, que s'utilitza en antropologia i en les ciències socials, que promou les persones que, en principi, la seva biografia no mereix la pena ser escrita, perquè no assumeix la categoria d'original, d'exemplificant, de significativa. L'antibiografia, com diu Ignasi Terrades a la seva obra Lisa Kendall, no escriu la vida d'una persona, però ens parla d'ella. Ens parla d'allò que es fa en contra de la seva vida, al seu voltant i sense tenir-la en compte. És la part del buit o negació biogràfica susceptible de revelar-nos aspectes importants del tracte que una civilització té amb les persones concretes. Això es veu en la peça següent, que és ja l'última que presentaré, Crematorium, que és de producció molt recent, de març del 2001, impressió sobre paper, que es va presentar al Dia Internacional de l'Art. Aquesta peça no es basa en fotografies d'arxius, sinó en un document de text, més concretament en la recuperació i confecció d'una llista amb els noms i cognoms de les persones republicanes mortes en els camps d'extermini nazis. És un projecte que activa diversos temes que són d'interès de l'artista. L'art com un mitjà de denúncia i conscienciació crítica, reverteix les commemoracions del fet commemoratiu, incideix de forma explícita sobre passants problemes de suma actualitat, com la memòria històrica, proposa noves lectures sobre l'autorització de l'arxiu i suggereix una reflexió sobre la pintura d'acció i una aportació a la renovació del gènere de la pintura historicista. El nom es refereix com es denominaven els forns en el camp de Mauthausen, on es pensa que van crear 122.000 persones, de les quals es calcula que 5.000 eren refugiades i refugiats republicans. El projecte consta de 4 fases i el resultat final és una peça que engloba 3 disciplines, la pintura, la performance i el videoart. Aquí és com es va presentar la proposta artística en el refugi antiaeri de Girona. Durant un any es fa una recerca històrica i una anàlisi biogràfica sobre la documentació relacionada amb l'enviament dels refugiats i refugiats republicans als camps nazis, en el qual l'artista compta amb la col·laboració de Benito Bermejo, historiador expert en el tema. A partir d'aquesta recerca s'elaboren les llistes, fase de producció, amb els noms d'aquestes persones, 5.158 referències organitzades alfabèticament, noms, cognoms, lloc i data de naixement i camp i data de la mort. Maquetada impresa sobre un paper amb tinta permanent
que és el que acaba configurant la peça de 150 per 250 que he pogut veure. Quan elabora aquestes llistes, l'artista necessita tenir totes les dades, perquè això consolida la persona. Només amb el nom no és suficient. Calen les dates i els llocs del naixement i de la defunció, de l'execució, en aquest cas. Si alguna dada no s'ha pogut obtenir o presenta algun dubte, no es pot incorporar, ja que és important perquè el projecte no pugui caure per un possible error. Una vegada impresa la llista, s'intervé en pintura negra termosensible, d'aplicació molt lenta, en diverses capes i de secatge llarg. La pintura cobreix tot el contingut. Una interpretació metafòrica de les diferents capes d'ocultació que al llarg dels anys i des de diferents sectors polítics han ocultat, han amagat la invisibilitat de les víctimes dels represaliats. Aquest és l'accés en el refugi antiaeri dels Jardins de la Infància de Girona, que s'obre pocs dies a l'any. Llavors passem a l'activació. Garcia aplica el foc amb un bufador de joieria que li permet poder regular el gas, la potència de la flama i la temperatura. I el que fa és anar passant per damunt de la peça i al ser una pintura termosensible, quan se l'aplica el calor, aconsegueix l'efecte contrari. Revelar, mostrar els noms de la llista que ha confeccionat. El foc és un element que té molta relació amb l'ésser humà. Hi ha un vincle molt fort. És viu i mai és igual. Quedem embadalits davant la llar de foc i admirats de la seva potència. Té una forta connotació. Però en aquest cas, la seva proposta, contràriament al que sol passar, quan hi ha foc, el foc esdevé revelador. En aquest cas, el foc no crema, no deixa un rastre de cendres, no deixa un rastre negre, sinó que revela allò que està ocult, el que no es veu. Per l'artista tan important eren les fases de recerca, de confecció de llistes, de producció de la peça, com la part final, que era la gravació i projecció de l'acció. El fet de sentir el bufador, el soroll que fa i com va actuant damunt la peça, li semblava que era tan o més important. Aquí el vídeo, que podíem veure breument, hi ha primer una introducció. No es veu? No es veu. No sé què fer perquè es pugui veure. Perdoneu. Perdoneu, Sí. No veig la pantalla completa. Sí. Aquí s'ha quedat. A casa no sé. No es veu. Allà no sé si es veu o no. Vale. Aquí no sé per què no s'ha pogut. Ah, sí, espera, ja sé per què. Ara ja. No. Garcia entra en el refugi, fa tot aquest recorregut, simulant el que havia de fer les persones que buscaven refugi durant els bombardejos i que ens condueix fins a la seva peça. És una mica llarg,
Garcia ha estat realitzant un treball similar amb els morts en fosses comunes de la postguerra de Garcia. Contacta amb associacions de familiars, amb les excavacions que han fet per recuperar i planteja una proposta artística que, en lloc d'utilitzar el bufador de gas cremant, utilitza les mans dels familiars que, fregant sobre la superfície amb la pintura amb la seva fricció que produeix calor, mostren els noms de les víctimes, que eren familiars d'aquestes persones. Com veieu, quan es deixa d'aplicar el foc, torna a amagar-se de nou tot el conjunt de noms. Sí. Ja per anar acabant, recupero l'eix central del treball, que és aquesta centralitat de l'arxiu en la cultura contemporània. Aquests treballs, tant d'Oliveres com de Mitjà com de Garcia, s'inscriuen en el corrent de pràctiques artístiques que es relacionen amb el material d'arxiu, fotogràfic en la gran majoria. Aquest corrent, segons el que exposa Xavier Antic, del mal d'arxiu a la febre d'arxiu, la noció d'arxiu en la cultura contemporània arranca amb la publicació del llibre Mal d'arxiu, una adaptació freudiana de Jacques Derrida l'any 95. El text de Derrida permet contestar amb una certa precisió la pregunta a partir de quan la noció d'arxiu esdevé central en la cultura contemporània. En aquesta obra es tracta la qüestió de l'arxiu com a qüestió política, una qüestió que té a veure amb la selecció dels documents, d'aspectes i de continguts, que cal preservar, custodiar i mantenir. També en aquest text, i seguint el fil de la publicació de Derrida, Antic explica i analitza les principals obres de referència en el terreny filosòfic. Inauguren, com ell diu, l'interès pel tema de l'arxiu. Així escruta les obres L'arqueologia de saber, de Foucault, La memòria, la història del Vido, de Paul Ricoeur, i Tesis de la filosofia de la història, de Walter Benjamin. Per acabar bastint aquesta centralitat de l'arxiu en la cultura contemporània. Més enllà d'això, Antic també fa un repàs al que són els treballs i projectes expositius més destacats en l'àmbit de les pràctiques artístiques relacionades amb l'arxiu. És necessari fer-ho, en aquest cas, quan aquest projecte es vagi desenvolupant. Partint d'aquesta reflexió de Ocubi en Desor, comissari de l'exposició Febre d'Arxiu, usos del document en l'art contemporani, l'International Center of Photography de Nova York, on diu és més aviat l'arxiu que atorga a tot allò que conté la possibilitat de ser llegit com a document i, com a tal, de ser integrat en un sistema de significació. I encara un segon text de referència que ha de permetre continuar aquest treball és el d'Oriol Fontdevila, a Estratègies d'Arxiu, en tant que també fa un interessant repàs a les obres i els projectes artístics que analitzen la seva relació entre arxiu i art vist des de la vessant de la pràctica de la curadoria i museística. Fontdevila també recorre a textos de Foucault, en relació a la concepció de l'arxiu com a espai amb què irremediablement remet al poder, i Derrida a través d'Anna Maria Guaix, segons la qual la qüestió de l'arxiu no és una qüestió de passat, és una qüestió de futur. Com diu Fontdevila, l'auge de l'arxiu es deu al gir historiogràfic el qual, al seu torn, deriva del desplaçament que progressivament han escomès els artistes de la posició d'avantguarda cap a posicions culturals de rereguarda. La possibilitat de la transgressió artística s'ha vist substituïda en les darreres dècades per un posicionament més analític de les formacions culturals. En correspondència, l'arxiu es prefigura com un espai amb el qual recuperar informació històrica, fer-la esdevenir en temps presents com a presència física, ja sigui com a traç com a document. Un fet simptomàtic, molts artistes plantegen la subversió no ja en materials o en creació contemporània a partir d'elements propis, sinó amb elements anteriors.
Això enllaça amb un cert corrent crític que planteja com s'han acabat configurant molts dels arxius fotogràfics que tenim actualment. I torno a la part final, com aquí a mode de conclusions. 4 punts molt bàsics. Qui és l'autor d'aquestes imatges resultants dels processos artístics? El que plantejava Jordi Mitjà. Què cal fer amb els materials detallats que tenim en les nostres instal·lacions? Hi ha unes implicacions més pròpies dels arxius, sobre les quals articulen o pivoten aquestes conclusions. Què cal fer amb aquests materials? S'han de desherbar? S'han de desestimar? Han d'ingressar aquests materials que siguin contaminats? No és un plantejament banal, perquè si bé com hem vist en el cas d'Oliveres els continguts informatius poden suscitar noves lectures, no és menys cert que es poden trobar alguna escletxa per mostrar que aquelles fotografies que han perdut el seu component iconogràfic, que ja no expliquen la història que explicaven, si se'ls aplica un gir, vistes des d'una altra perspectiva, amb una altra intencionalitat, se les pot dotar d'un valor estètic. Poden tenir valor per si mateixes, no tant pel valor iconogràfic. Tenen un potencial, per tant, que va molt més enllà del seu registre iconogràfic. I això obre una nova vida de treball als arxius i centres de la imatge, començar a generar usos no propis, assignats a les imatges, més enllà de les seves funcions. Llavors, com a conclusió, plantejo noves formes de continuació de la recerca. Reprenent el treball d'un artista, Yasmin Sabah, aquí m'he equivocat, he catalanitzat el nom, Sabah va amb G, H, no sé H, al final, un artista que ha treballat en l'ADAP Image Foundation i que va formar part d'una trobada que es va celebrar a Colònia aquest estiu, Photosens United, que es deia Artists Meets Archive, que plantejava aquesta relació entre artistes i arxius. I que aquest va un pas més enllà d'aquesta interpretació que els artistes fan del material d'arxiu. Moltes de les fotografies dipositades als arxius es van fer sota relacions de poder desigual, sense el consentiment de persones fotografiades. Com i si es poden mostrar aquestes imatges, alguns artistes decideixen en contra de mostrar-les i examinar els processos de les institucions que preserven aquest material visual. El propi arxiu és objecte d'aquesta reflexió artística, però no podem oblidar que aquestes fotografies van ser fetes sota aquestes relacions de poder. Amb això és interessant també, ja per acabar, Arxius Històrics d'Holanda, això és un document que ens va compartir Laura Covarsí, ja tenen elaborat un document, un protocol, un manual de bones pràctiques en museus i arxius a l'hora de tractar amb col·leccions i documents d'origen racialitzat. Com mirar d'una nova perspectiva les col·leccions d'aquests museus que s'han construït sobre el domini de la colonització. Una línia que m'interessaria seguir és, per exemple, els arxius sobre la fotografia espanyola durant el protectorat del Marroc. Quines imatges es van generar durant el 1912 i 1956, imatges que estan dipositades a la Biblioteca General de Tetuan i a la Biblioteca Nacional d'Espanya. Com es va generar aquest arxiu i quines són les lectures i el qüestionament sobre el qual es va construir i que ens ha arribat fins als nostres dies. Ja dono per acabada la xerrada, no sense abans donar-vos les gràcies per convidar-me, espero que hagi sigut lleuger. I si teniu qualsevol pregunta a fer, doncs aquí estem per respondre-la. Gràcies. Digue'm, perdona. Sí. Una de les
tema de les drets d'imatge, l'autoria, la realització de la imatge d'un altre, com es va comentar i què penses sobre les limitacions que pot haver tot això? La creació a partir d'un altre, com gestiona o quina sensació dona bona neta? La pregunta gira al voltant del projecte Flagget de Miguel Garcia sobre els drets d'imatge de les fotografies que utilitzen els artistes, més extensible a d'altres, i sobre les limitacions que això pot comportar. Jo desconec si Miquel Garcia va sol·licitar algun tipus de permís. Diria que no. Diria que va descarregar-se les imatges i les va utilitzar. Amb el tema de les limitacions, és una qüestió que té molt a veure amb la pervivència dels drets d'explotació d'aquestes imatges. És un debat recurrent que encara no resol avui dia. En el cas, per exemple, de Jordi Mitjà, que utilitza fotografia d'arxiu que es correspon al sol fet de la periodicitat i la cronologia, els drets ja han prescrit. No recordo malament, 75 anys des de la mort de l'autor. En el cas que es pugui demostrar quin és l'autor, perquè, per exemple, en el cas de les plaques de vida que eren llanternes per projectar, fotografia científica, en allà no consta autoria. Aquí hi ha l'altre element, que és si es considera mera fotografia o fotografia artística. El període de temps que és diametralment diferent. Mera fotografia, si no recordo malament, són 25 anys des de la captació de la imatge, en contra els 75 o 80 de la mort de l'autor en el cas de fotografia que es considera artística. Això és un debat que, com dic, és recurrent i ja l'havíem tingut quan treballava a Inspire amb els tècnics allà i amb altres arxius, quan ens trobàvem, el teníem molt sovint. Què podem considerar fotografia artística o on posem el límit entre mera fotografia o fotografia artística? Segurament, potser no és del tot encertat, però les fotografies que feia Fargnoli l'any 1911, que formaven part del catàleg de documentació artística que li encarregava l'Arxiu Mas per documentar tot el fons artístic, eren fotografies documentals. Es podien considerar potser meres fotografies en aquell moment. Però sí que veiem que allà hi ha una clara intencionalitat, una disposició dels elements, un enquadrament, una il·luminació, una funció, una intenció. La frontera és molt tènue. Molts fotògrafs de premsa fa anys que batallen perquè siguin considerades les seves fotografies no simplement fotografies, perquè és una qüestió de drets que prescriuen. Això vol dir que al cap de 25 anys en pot fer ús totalment qualsevol persona. Els pocs casos que hem conegut, comptadíssims, que han arribat a denúncia i que han arribat als jutjats, depèn molt de la interpretació de la llei que faci el jutge o la jutgessa, perquè no està clar, no està ben estipulat legislativament com es marca aquesta frontera entre un i l'altre. En el cas de les fotografies que hem vist de Flagget, que són una de la NASA, la de la Lluna, la d'Hiroshima, la del fotògraf soviètic, no sé fins a quin punt podrien reclamar algun tipus de dret. Si arriben a donar-se a conèixer o arriben a oïdes dels familiars o de qui detenta aquest dret, podria donar-se el cas que hi hagués algun tipus de reclamació. En qualsevol cas, l'artista no es planteja aquest dilema. Descarrega les imatges i les reutilitza. I tampoc tinc notícia que li hagin arribat cap tipus de demanda o de queixa. No sé si tu hi has treballat o hi has pensat o hi has diferents experiències. Pregunten sobre les successives lectures i usos d'aquestes imatges i com gestionar això a nivell arxivístic.
Crec que es basa en el criteri del tècnic de l'arxiver. Per exemple, quan en el centre de la imatge teníem aquestes plaques científiques amb aquests deterioraments, ja veiem que no en faríem, és a dir, en el sentit que se li atorga iconogràfic, no en faríem de res. Però, d'alguna manera, detectes que allò té un potencial, perquè estàs en certa formació, experiència, ho comparteixes amb altres professionals. De la mateixa manera, hi ha altres plaques que són documents científics vistes de microscopi, de microorganismes, que el contingut a nivell d'informació, més enllà del circumscrit a la part científica, no tenen. Però allò, d'alguna manera, t'encén un senyal d'alerta que té una certa potencialitat. Fins que no hi ha algú que troba aquest material i el fa servir, l'utilitza, el rellegeix, l'interpreta, li dona una altra visió, tu no has tingut aquesta oportunitat. Però a la que hi ha hagut aquesta lectura i tens coneixement perquè s'ha fet una exposició, s'ha fet una publicació, sí que pots explicar que tens aquest material i quin ús se n'ha fet i més enllà del propi de la consulta com a material informatiu. Com es pot treballar això a nivell arxivístic? Jo crec que és un repte. És un repte perquè precisament amb les polítiques d'ingressos d'aquest material ja prou costa per la limitació de recursos, tant tècnics, humans com econòmics, poder preservar i salvaguardar el patrimoni fotogràfic extens que tenim al nostre país. Incorporar aquest nou element crec que és important, però és com afegir una nova vàlua en aquesta cadena, però que no s'hauria de tenir present. S'hauria de tenir present en les polítiques d'ingressos per no desestimar-lo ja d'entrada, perquè té una potencialitat i penso que aquests treballs artístics el que fan és incidir sobre aquesta rellevància d'aquest material. Tenir-lo present, no desestimar-lo d'entrada. Una mica per aquí, la cosa em penso. A veure, Violeta, prova. Hola, em sentiu? Sí. Sí? Vale, moltes gràcies per la xerrada, ha estat molt interessant. Jo et volia preguntar sobre el treball que has ensenyat de Jordi Mitjà, aquell de les fotografies degradades. Si podries recordar d'una banda el títol del treball artístic aquest que ha fet i també si saps d'on ha tret les plaques, si les ha tret d'arxius d'aquí locals o és només un fons en concret o són arxius de tot el món o què, perquè m'ha semblat que una d'elles em podia interessar pels meus propis interessos acadèmics o bueno, no sé, llavors voldria saber-ne una mica d'informació si la tens. Les plaques aquestes, si vols, després puc passar-te més en concret la referència perquè la tinguis, però eren plaques dipositades a INSPAI, al Centre de l'Imatge de la Diputació de Girona. D'acord. I això va ser un treball que ell va anar fent. Llavors ell el que va fer també en aquest projecte va ser intentar reproduir les condicions per les quals les plaques queden degenerades. Va trobar aquestes plaques, les va utilitzar per aquest projecte que es deia Esvaïments, de l'any 2011, i els va reproduir, en aquest cas sense cap mena d'intervenció, i el que va fer també va ser amb una, no sé com es diu, raspallet aquell per netejar les orelles, una tudunda, que moltes vegades sense servir per netejar, va raspar la superfície on hi havia fongs i els va reproduir. En unes plaquetes va dipositar el que havia rascat allà i en un entorn controlat va posar-hi molta temperatura, va posar molta humitat i al cap d'un temps aquelles fongs van fluir. I tot això li va servir també per fer fotografies amb negatiu i aplicar aquests fongs damunt d'aquests negatius, damunt d'aquestes imatges. Li interessa molt tota aquesta plasticitat dels materials i com reaccionen en aquests elements externs que interactuen sobre aquest material i que poden generar noves imatges. I una part del llibre que he presentat feia referència en aquest treball, en aquest experiment que va dur a terme, que era molt divertit perquè
anaves veient també aquestes plaquetes com els... Això ho van fer també allà quan estava a l'arxiu d'imatges interessants de Borset, a l'Inspy, aprofitant la seva proposta, doncs, com els fongs anaven creixent i es anaven desenvolupant i t'anaves fent també la idea de com aquestes imatges en determinades condicions anava sortint una vida que està inserida dins la imatge, que no la veiem pel mateix procediment fotogràfic de creació de la imatge i pel mateix procés de deteriorament a partir que la imatge està positivada o la pròpia placa. I era com un doble procés pel qual tu veies com aquests fongs anaven augmentant i te'n feies també una idea de com actuaven damunt de la imatge. I llavors ell un dels seus projectes que va incorporar en aquesta publicació va ser com havia interactuat aquests fongs que havia extret d'aquestes plaques de principis de segle, com encara podien actuar damunt de materials nous que ell havia generat. Molt, molt interessant. Una altra pregunta també. Parlaves d'un document que us va passar a la Laura Covarsí sobre el pensament colonialista del tipus de fotografia que s'ha preservat en els arxius i com decodificar-ho o com replantejar-ho. Quin document era exactament? Perquè diria que a la presentació no ens sortia la referència. Espera que el trobo. Sí. Mira, si podem compartir la pantalla, puc passar-vos l'enllaç. Sí. No, a la pàgina web. Això és una publicació del sector museístic dels Països Baixos que es diu el Museu Nacional de les Cultures del Món. Sí. Hi ha el Tropenmuseum, Afrika Museum, Museum Folkekunde i World Museum. Això és de juny del 2018. Que es diu Words Matter. Jo baix. Ja es veu, no? És aquest el document. A casa no ho veiem, però si ho podeu posar l'enllaç en el xat. Un segon. Vale. Es veu ara? Sí, ara sí. Sí, després us podem passar... És un document molt interessant sobre reflexions sobre com treballar amb tot aquest material. Clar, hi ha arxius que tenen tot aquest tipus de fotografia antropomòrfica, molt en boga al XIX. Recordo fa uns anys en un viatge al Perú, a Lima, hi havia un arxiu d'aquest tipus on hi havia totes les, com aquestes fotografies que esteu veient, les tipografies de la població indígena quechua del Perú, amb totes les mesures del cap, de les mans, les orelles. Era com un treball científic molt acurat, molt en boga amb els corrents cientifistes d'aquella època. Que d'alguna manera, no sé si faig un salt al buit, però els documents policials, els registres policials, també recuperen aquesta sentiment de registre de la imatge. Hi ha alguns artistes que també han treballat en aquests registres policials, que provenen també de tota aquesta tradició del control. Bé, doncs és això. Posem l'enllaç, no? Ja ho penjarem.
Vale, moltes gràcies. També us podré penjar, si voleu, els noms de les publicacions que he anat ensenyant i les pàgines web dels artistes per si voleu fer un cop d'ull i veure més el seu treball. Gràcies. Merci. D'aquí. Si em diuen si hi ha algú més que vulgui fer una pregunta, em sembla. Pot ser que s'hagi perdut el so. Hi ha un punt d'improvisació. Si no, que escrigui la pregunta. No escriu. No sentia la resposta. No me sent. Si no, que la faci igualment i Com que queda puc contestar. Sort i torna a entrar. Bé, uns minuts. Ara sí. Hola, bona tarda. No sé si... Sí? Se'm sent? Sí, et sent. Gràcies, Pep. És que no et sentia i pensava que encara que ho escrivis la pregunta no sentiria la resposta. Moltes gràcies per la teva xerrada. Jo estic justament fent una recerca, soc investigadora de la Universitat de Barcelona, en la que he recollit aquestes pràctiques artístiques d'arreu del món que treballen a partir de reapropiació d'arxius. De moment tinc una mostra de 168 obres d'arreu del món, d'artistes que plantegen una aproximació com la que tu formulaves, però bàsicament l'objectiu d'aquesta recerca ha estat crear una modelització de maneres d'aproximar-se a l'arxiu i de reutilitzar els materials, des de treballs que busquen la creació de memorials fins a aquells que busquen especular sobre la història a partir de la ficció, o bé crear una contrahistòria o unes narratives d'aquestes subalternes com les que comentaves, però el que proposo és implementar aquestes maneres de treballar en aules de secundària. És a dir, que aquestes pràctiques artístiques que serveixen per revisar aquestes narratives històriques i hegemòniques puguin incorporar-se a l'aula a partir també de fer partíceps als alumnes, sobretot alumnes de secundària, de la revisió d'aquests materials. I et volia preguntar fins a quin punt, des del teu coneixement de turística, penses que aquesta és susceptible d'obrir-se a aquests contextos educatius, o si bé hi hauria una fricció entre la delicadesa de la preservació i tots els protocols que implica i el que suposaria obrir aquestes imatges a col·lectius o contextos com els educatius. Ho he resumit molt ràpid, però... Perquè, no sé si ho he dit ja, en algun moment em sembla que sí. Hi ha un factor important que és el de desacralització d'aquests materials. Jo crec que tenim molt imbuït
molt a dins aquest sentit de preservació, de manteniment i fins i tot de limitar l'accés en aquests materials en els originals. Clar, la digitalització, això evidentment ho ha facilitat i la immensa majoria de recerques i de consultes en imatges digitals n'hi ha prou. Clar, quan ve un artista que vol consultar els materials originals no hi ha problema. Això se suposa que té sensibilitat, que serà curós, que hi haurà un tècnic de l'arxiu del centre que monitoritzarà, es prepararan els materials. Una altra cosa és fer el salt a secundària. Però jo, personalment, no sé si els meus companys o excompanys em crucificaran, però jo penso que s'hauria de fer. Hi ha molt material d'arxiu que pot utilitzar-se per mostrar i per ensenyar. I és molt diferent consultar una imatge en una pantalla que tocar aquests materials. Quan jo personalment, amb altres companys, hem fet cursos de procediments fotogràfics, hem tocat el material, les plaques de vidre, els daguerrotips, perquè és que si no, no pots percebre tot el procés, com s'ha arribat fins aquí, com es treballava, quins elements formaven part, el temps necessari per fer-ho, etc. Hi ha materials que poden ser utilitzats per portar tant als alumnes que l'alumnat que vingui a l'arxiu, que també és molt important, com treure aquest material de l'arxiu i portar-lo als centres de secundària. Perquè si no els arxius, estem sempre amb aquest mateix discurs, s'acaben convertint en aquests santòdroms i recorren els experts, que està molt bé, i tenen aquesta funció, l'han de fer, és evident. També ja fan funcions de portes obertes, de jornades, de donar a conèixer aquest material, però que no sigui tan circumscrit a un perfil determinat d'acadèmic o d'investigador, sinó a estudiants, perquè és que si no... Aquí hi ha un altre element que jo trobo també molt interessant i que segur que hi ha treballs fets en aquest sentit, les imatges s'acaben convertint per la pròpia educació d'aquest alumnat en coses tan efímeres perquè la seva educació es basa en imatges d'Instagram i de les xarxes socials. Llavors, tota la tradició fotogràfica que ens ha permès arribar fins aquí és desconeguda. I és un element bàsic perquè també hi havia Photoshop en l'època, també hi havia retrats que s'ensenyaven a les persones estimades perquè, mira, aquest soc jo, hi havia una representativitat, tota una simbologia, ja no surt del no-res tot això, hi ha tota una història de la fotografia, que també es pot explicar a través d'aquests materials que no pot ser materials originals que han de veure i palpar i veure. I també és important, pensant en això, com es conserven aquests materials. Què necessiten per conservar-se i per què han arribat en tan bones condicions als nostres dies. Perquè una placa de Ferriol, per exemple, que és positiva, té una resolució, un detall, una il·luminació amb una fotografia de més de 100 anys. Això, si no veus també l'original, aquest document, doncs és molt difícil de poder-ho ensenyar. Però sí, és molt important poder mostrar als centres de secundària. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Doncs, potser si no hi ha res més... Vale. Doncs me'l retiro. Bé, no sense abans donar les gràcies a Fotoconnexió. Estic molt content d'haver pogut venir aquí i poder fer aquesta xerrada. Merci. Moltes gràcies a Josep Ros per la xerrada de caire, evidentment, artístic i de fotogràfics. Només dir-vos també que la propera serà temàtica diferent, la farà Joan Piferrer, sobre Polaroid, constitució, evolució, anàlisi i conservació. I us emplacem a que vingueu també i a seguir-nos online. I per acabar, començo a reforçar aquell correu que ja he rebut de la majoria de vosaltres sobre el 10è aniversari de Fotoconnexió. Recordar-vos que el dia 15 d'octubre tenim els premis en aquesta mateixa sala. Esteu convidats socis i sòcies de Fotoconnexió i del Cercle Sant Lluc i que si quan vagin a inscripció, si hi ha possibilitat, ho cridem a que hi hagi més d'una
d'una entrada per persona, que poder convidar algú, etc., encara que no sigui llavors soci o sòcia. El mateix amb el sopar. El sopar també s'ha restringit, ara sí que és només per socis de fotoconnexió, però depenent de com vagi l'aforament, doncs ampliaríem que poguéssiu venir amb alguna altra persona també i que penseu a fer la reserva pel sopar, perquè el dia, això ho direm, ho avisarem durant aquesta setmana, el darrer dia per fer-la és el dilluns 11 a les 12 del migdia perquè hem de preparar els plats i saber què hi haurà. Seguirem amb el 25 d'octubre un acte que farem a l'Institut d'Estudis Catalans en col·laboració amb la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, que serà la conferència de l'Ali Fontanella sobre, llegeix el títol per no confondre'm, s'enfoca a la pantalla, sí, propósitos, personajes, andanzas, aventuras, investigando la fotohistòria en Espanya. És a dir, com ell va fer tota la feina de recerca quan està preparant la seva publicació, la seva obra. A l'IEC i també teniu el link al PDF on us podeu apuntar. També hi ha un aforament limitat i igualment, segons com vagi l'aforament, obrirem que pugueu venir amb més persones o no. L'altre acte és l'exposició el 4 de novembre, l'exposició del Manel Ubeda, Manuela Serra i el Josep Riol, que farem aquí al Cercle Sant Lluc. Aquí sí que hi ha aforament per l'entrada a la sala, però podem esperar fora i anar fent torns per entrar. Recordeu que els que sigueu socis i sòcies de fotoconnexió, això és restringit per socis, sòcies, podeu comprar, us avisarem també aquesta setmana com, uns tiquets de venda perquè els 3 autors ens han cedit una obra, una cadascun, i la rifarem. I qui li toqui, doncs mira, afortunat que serà, no?, de poder-la tenir. L'altre acte presencial serà el 10 de novembre, que és l'aniversari de la primera foto que es va fer a la Pla de Palau, aquí a Barcelona, i que farem la presentació de la revista que editarà Fotoconnexió en format digital, que és papers fotogràfics, i que presentarà el primer volum de la revista, una monografia sobre Aurora Bertrana, que ha fet Maria Santos García Felguera, i també participarà el Salvador Tió, que ens explicarà com va el tema de les publicacions, i també comptarem, amb la Neus Real, que és una investigadora que ens parlarà també d'Aurora Bertrana des d'un punt de vista més general. Ja acabo ràpidament amb 2 seccions online que farem. Seran novetats a la web a partir del 20 d'octubre, que estarà també en castellà, en anglès i en francès. I, per últim, obrirem un espai de participació dels socis i sòcies de fotoconnexió o amics que tingueu que hagin fet fotos d'aquests 10 anys, fotos que estiguin prohibides, que no puguem veure o que hagin pensat que no eren mereixedores d'estar a l'arxiu, doncs que fer una mica un àlbum més heterogeni, que no siguin només les fotos que tenim ara mateix conservades a l'arxiu de fotoconnexió. Moltes gràcies a tothom i fins aviat.